bona la plaça. Això no hi havia comissió de presentació, però quan anava a venir cap aquí, primer tot hi hagi que hem d'anar a l'hora perquè la Montse després té una altra moda i quan ens volem enrevenir perquè si no els veiem anar malament amb ells. I quan he de dir això, però no ha passat els temps, però per què he de dir? Clar, sembla que m'estigui disculpant perquè anem a l'hora, perquè hem de ser puntuals. I ostres, tots tenim ara l'il·lusió de que hem de fer un nou estat i tots volem que el nostre país sigui modern i que sigui el millor. I per aconseguir això segur que fan falta grans declaracions ètiques, fan falta grans acords, fan falta... Però nosaltres, tots, un per un, també hi hem de fer coses i també tenim una responsabilitat. I si volem tenir un país que sigui modern, potser hem de tenir un país puntual. I això no ho tenim, no ho tenim. Hi ha moltes petites coses que estan a l'abast de tots i cada un de nosaltres que podem fer per tenir un país més eficient que cap altre, però que les hem d'assumir i hem de pensar que les hem de fer. I la puntualitat és una d'aquestes coses. No pot ser els milers, centenars de milers de minuts que es perden en aquest país perquè no són puntuals. Però com s'és vist? Si volem fer un país realment eficient, si volem fer un país realment modèlic, comencem per aquestes petites coses. Les grans declaracions ja les faran els petits d'aquí. Nosaltres, doncs comencem a ser puntuals. I és una aportació que cada un de nosaltres estem amb entitats del que el senyor Cama que acaba d'entrar ara mateix. Ostres, quan convoquem un acte, el normal és començar a l'hora i no fer res del temps ni a les persones que han arribat a l'hora, ni als convidats, ni a ningú. Les coses es fan a l'hora i tindrem un país modern. No serem un Espanya en petit, serem una cosa diferent, i serem diferents, i serem diferents si som puntuals. No sé, venia i se m'ha acudit a fer aquest comentari, per això, a partir d'ara, tots els actes que fem els de l'Assemblea per la Independència, no sé, començarem puntuals. I demanem al senyor alcalde que els actes que faci també són puntuals, i totes les persones que hi ha aquí, de diferents entitats, home, fem un esforç i comencem a fer aquest país nou, aquest país modèlic, a partir d'una cosa tan petita com ser puntual. Aquí tenim avui una cosa que gairebé no comprenc. Una senyora que ve aquí, que són exemple per tots nosaltres de professionalitat, de creativitat i de compromís amb el país. Els intel·lectuals, els artistes, els creadors, en tots els sentits, tenen unes habilitats que la majoria no tenim. No, és evident. Que posin al servei de les reivindicacions populars aquest saber fer, home, això no toquem. No hem de demanar que els intel·lectuals, els artistes, els creadors ens facin pamflets, ens facin poquet, no. Simplement que allò que saben fer, que allò que els obre les portes als mitjans de comunicació, ho facin amb un compromís com el país. Tant a l'Oriol Feliu com a Sant Cabrera, això en són dos exemples. Aquelles dues, hi ha una paraula que s'ha perdut, però que a mi m'agrada molt, que és endiumenjar, com mudar-se. Els intel·lectuals, els creadors, els artistes, ens han de mudar les reivindicacions, els pensaments, allò que nosaltres diem de qualsevol manera, allò que farem un cartell. Podem posar-nos l'ordinador, doncs que només en sabem i farem un cartell. Però si tenim un dissenyador gràfic, un pintor, un artista, que sap fer aquell cartell, arribarà molt més
aquell missatge està endiumenjat, està vestit, està morat. I això és el que fan molt bé fer la Montse i la Núria. Com que avui hem pogut escoltar les ametes i no a mi, doncs la Núria aquí, i demanem que s'aixequi i que ens posi aquí. Igual que som respectuosos, doncs respectem el temps és or. En aquests moments necessitem els minuts, els segons, tot, per aprofitar-ho, per dir el que som, el que sentim, el que volem, l'esperançats que estem, la il·lusió que ens fa, per fi, de poder tenir i ser independents, treure'ns de som aquestes petards de fa anys que ens aixupen. Jo tot això ho perquè la Montserrat, Jo aporto, abans que res, em disperso molt, és l'edat, però bé, tinc família, vull dir, estan, com estic que es deia? Bona mà. Què ets? Bé, és igual, bona mà. Que ja fa molts anys que venen, ara he estat aquí per Setmana Santa, jo he vingut moltes vegades, perquè m'agraden molt els ostrons, De debò. I m'agrada la gent, les persones, i he vingut a fer de jurat, tot un curs de velles que feu, d'arròs, de fita guaita, tot això. Vull dir que aprofitar avui i estar aquí amb tots vosaltres doncs és un plaer i una satisfacció. I jo us llegiré uns quants poemes patriòtics que em sembla que haurien d'estar damunt de la taula de casa i no oblidar tot el que han escrit aquests grans poetes, amb aquest sentiment. I que potser ells no podran veure, segur que no, el que nosaltres sí que veurem i viurem el 2014, serà l'any millor. Sí, sense por, Sense por, sense dubte, L'autoestima aquí a dalt. Perquè si anem fent així, ai, no? De patir res, amb els peus ben plantats a terra i dir, ara sí, això no té volta enrere, o ara o mai. Per tant, aquí estem. El que sigui aquí, jo no sé si tu fos que té un ditet fantàstic, que ha de posar el ditet en un lloc que abans li havia dit. Força, si no poses el ditet, on hem quedat? Però vaja, ho tens molt clar. I una altra cosa, com que estem amb l'esperit obert i hem de cantar, no ens faci por cantar, i més cantar les nostres cançons. O sigui, com que sé que és a més que afinem, doncs ho farem entre tots. Aquí sols hem observat que no pot ser. O sigui, que posa, posa el dit on te l'has de posar. Catalunya, de la Plana fins a l'Empordà. Un paradís em sembla en els seus conreus des de l'Ebre, els Pirineus. Un dia els àngels del cel es van voler alegrar i fent un rotllo, una sardana van puntejar. I en veure'ls va dir Nostre Senyor, aquesta és la dansa del vell amor. I buscant una terra noble on poder-la fer ballar, en el cor del nostre poble, per sempre la va deixar. I el ressò d'aquesta sardana li farà saber a tothom que la terra catalana és la millor que hi ha al món. Tant en temps de pau com
de l'Obama fins a la Serra, enlairem els nostres cants. I si algú, com l'estranger francès, va voler i les nostres llars al veí, el rebrem amb dins en so de guerra i sabrà que aquesta terra defensem fins a morir.
Una nit tenia una plena tramuntana amb la carena. Lentament, sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. L'estimada companya de pell bruna i de Déu, com una mare de Déu que han trobat a la muntanya. A Catalunya naixia el dia de la partida, mitja vida endormida, l'altra meitat vingui amb mi per no deixar-la sense vida. Avui, en terres de França, i demà, més lluny potser, no moriré d'ignorança, ans d'ignorança lliure. En Materra del Vallès, tres turons fan una serra, quatre pins, un bosc espès, cinc quarteres massa terra. Com el Vallès? No hi ha res. Que els pins s'allegin la cala, l'ermita dalt del pujol, i a la platja un tentador que m'entrega com una ala. Una esperança desfeta, una recança infinita i una pàtria tan petita que la somio completa. Thank you.
cansades. Companys, són les portes que truques totes trencades. La sort va girant l'esquena, una hora amarga. Amb tu i el teu poble i la pena d'una nit llarga. Avui, sense treva en la guerra mai no acabada, te'n vas trepitjant una terra per tu sagrada. Te'n vas pel camí que s'allunya sense tornar. Tu has mort, però aquí hi ha Catalunya alta. Bevíem amb nous aspres vins de burla el meu poble i jo. Escoltàvem forts arguments d'alçada el meu poble i jo. Una talla i s'ho hem hagut d'entendre el meu poble i jo. La mateixa sort ens uní per sempre el meu poble i jo. Senyor servidor, són indestriables el meu poble i jo. Tenim la raó contra bors i llaves, el meu poble i jo. Salvàvem els mots de la nostra llengua, el meu poble i jo. A baixar graons de dol preníem, el meu poble i jo. Davallats al pou, esguardem l'aire, el meu poble i jo. Ens alcem tots dos en encesa espera al meu poble i jo, Salvador Espera. Yeah.
que una bandera ens agermana. Blaugrana, un crit, tenim un nom que el sap tothom. Barça! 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 Jugadors, seguidors, tots units fent força. Som molts anys plens de panys, som molts gols que hem cridat i s'ha demostrat que mai ningú ens podrà força. Blaugrana el vent, un crit valent, tenim un nom que el sap tothom. Barça! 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 Thank you.
sí? A veure, així, hola, hola, sí. Donar-vos les gràcies per viure. Vosaltres sou el poble. Vosaltres sou la gent. Vosaltres sou els que hem de tirar endavant el país. Perquè els poders potser fan el que poden. Alguns no fan ni el que poden. Però nosaltres podem. I la força del poble ho mou tot. I també mou fronteres. I aquestes fronteres les hem de tancar nosaltres. I el dia 11 de setembre ens hem d'agafar tots de la mà i hem de donar la volta al nostre país. Perquè volin els avions i els helicòpters i vegin tot un país que estira el cafè i que marca el que és la nostra frontera. I la nostra frontera no vol dir que estiguem contra ningú. Estem disposats a donar-los la mà i a ser amics amb tothom. Però com jo dic sempre, amics amb llibertat. Després de dir això, us vull saludar com acostumo a saludar sempre i em presentaré com sempre em presento. Soc Montserrat Carulla, actriu catalana i independentista. Us llegiré un article que va sortir al diari Ara i que a mi em va emocionar. És de la Laura Borràs i es diu Sísif i Catalunya. I diu: el nom no fa la cosa. I com deia Joan Sales, a qui té la cosa, què li importa el nom? Per tant, ho anomenem nació sense estat, nacionalitat, estat nacional, etc. Poc importa. Si no assolim una realitat de plenitud econòmica, política, lingüística i cultural. Sales fa servir el mite de Sísif per parlar de Catalunya, dient que nosaltres som pitjors que ell, perquè som els responsables de deixar rodolar la roca quan som tan a prop de fer el cim. Com si, i per a passejo Sales, ens fes por veure el cim tan a la vora, en lloc d'entendre que un cop a dalt s'acabarien els nostres mals. No se m'escapa que la imatge és idíl·lica en la mesura que fa pensar que, havent coronat, tot seria pla i sense dificultats. Però almenys serien les nostres dificultats. Seríem lliures de decidir com afrontar-les i ens n'hauríem tret el llaç dels que ni fan ni deixen fer. A Catalunya, l'esforç esgotador de pujar la roca d'una autonomia que és merament nominal, d'un estat que centrifuga les retallades i socialitza el deute, que evacua responsabilitats i acumula incompliments en tots els àmbits de la nostra vida, visibles i insostenibles. Sales ens demana si els catalans som masoquistes i trobem plaer en el fet de ser un poble infortunat, condemnat a traginar terriblement muntanya amunt, un pes insuportable. Jo no sóc masoquista i, per tant, no vull veure en Sísif el mite que ens parli de la nostra llibertat nacional. M'estimo més invocar Espriu i el seu desig que esdevinguessin petita, però íntegra, intensa, foguera de l'esperit. I de Joan Margarit, un poema que es titula Una història. Cent anys de guerra, repetia l'àvia. Va ser una nena a un poble on cada nit sentia com lluitaven els carrers i m'explicava, com si fos un conte, el dia que els soldats es van endur la seva mare per afusellar-la a l'alba
contra el mur del cementiri. Quan l'escoltava, jo també era un nen, i el meu pare un soldat en un penal. Des d'aquells dies no m'arriba ja cap amenaça. Són uns morts molt llunyans, cansats de fer de morts. Hem escollit ser un poble sense herois. Just aquesta és avui la nostra força. Cal esborrar tants mites amagats de sota la mirada imperturbable de les aus de rapinya que vigilen encara. Tota la vida els he hagut de veure, de pedra o de bronze, en els escuts enormes presidint les façanes de l'estat. El cos posat a front, el cap de rigorós perfil, les ales, un capot damunt l'espatlla, un ull malign, el bec cruel a punt d'arrencar les entranyes, dominat sense dormir. Quin aire respiràveu als colossals amb urpes per decidir el que em deia unitat de destí? Em sembla que, com jo, ja us heu fet velles, que la vostra mirada ja no és ni severa, ni ferotge, ni rampinyaire. Però encara se sent aquell olor de corral, de gallinassa, aquell himne, la història d'Espanya. De Josep Maria de Sagarra, la campana de Sant Honorat, 1714. Quan s'anava escolant nostra ciutat, dins del setembre de la mala anyada, la campana de Sant Honorat a dalt del campanar, a cada estrebada movia el seu guadant desesperat. I quan la llengua de la nostra gent anava renegada d'odi i de gana, quan s'esferrava el pit d'algun valent, la llengua de metall de la campana repicava i cridava sometent. I quan el conseller de la ciutat alçava al cel l'espasa i la bandera, ja el llop amb la casaca de soldat i el lladre de la terra forastera ens ho deixava tot esmicolat. Feia un son ronc, com un grinyol de fer a la campana de Sant Honorat. I després, quan vingué la mala nit, i s'ensorrà per sempre aquell delit, i era nostra florida ciutadana, cementiri, misèria i cos podrit, pell que tremola i llavi que demana, amb un plorar de ràbia i de despit, plorava la campana. 4 anys més tard, diuen que el rei prudent feu despenjar aquella campana altiva perquè havia tocat a sometent amb la veu una mica massa viva. La varen dur entre brases i carbons. Somicant, digué adéu a les germanes i la van fondre sense més raons i del metall en varen fer canons per ofegar la veu de les campanes. I ara, Déu sap el temps que s'ha escolat des del setembre de la mala anyada, des del rei que, escatllant la llibertat, amb la mà va deixar-nos profanada la campana de Sant Honorat. Però poc es pensava el rei valent, amb tanta voluntat i amb tanta fúria, que la campana que toca sometent, el foc no li fa injúria, que si s'aixeca la força i el punyal i l'ungle de l'esvern que s'encomana, a la campana no li fa cap mal, perquè el so de la campana és immortal. I encara sona la campana. Encara sona, ja que no la sent, qui té l'orella molt resposa, qui la parta com un mal pensament, però encara repica sometent nostra campana fosa. Vosaltres, gent de bona voluntat, catalans de tota hora, no sentiu caminant dins la ciutat la campana de Sant Honorat? No la sentiu com plora? Escolteu, escolteu quin so més fi. No és el cor que us enganya. Tant si seguiu les mentes del camí, com si palpeu el cor de la muntanya, tant si aneu amb la rella dins les mans, tant si el rem us fadiga i us aplana, si sou pobres, cridaires o barrians, fills de lluita o de calma casolana, tant se val que si sou catalans
hi ha alguna cosa que us farà germans, aquest so i aquest tron de la campana. La varen despenjar de vora el cel, encara més amunt, ara repica. Ni grapa de botxí, ni foc cruel de mal, no poden fer ni gens ni mica. Canous i lleis i forques, això rai, se'ns venjaran segons la seva gana, però ningú pot ofegar-nos mai la veu de la campana. Les candades són enceses, totes flaques sense fum.
Una llum que llança flaire des dels mons avall del mar i de l'aire fa un nostre aire que és tan bo de respirar. En la flor de la ginesta, Catalunya m'ha parlat. M'ha parlat de la gran festa de la nostra llibertat.